la cursa popular que et farà gaudir del Halloween en família. Ja que ets exagerada, Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El proper 31 d'octubre arriba a Lloret de Mar la Panic Race, una cursa popular on l'objectiu principal és fer gaudir d'una bona estona amb les millors disfresses a tothom que vulgui participar-hi. És una cursa que està adaptada per totes les edats, ja que hi ha actors durant tota la cursa i a més hi ha concurs de disfresses, o sigui, tot és molt divertit, és perquè tothom pugui participar. Al llarg del recorregut, els participants es trobaran diferents sorpreses. A més, hi haurà un jurat durant tota la cursa que valorarà els participants per fer el concurs de disfresses. Hi haurà 4 premiats, a la categoria individual, en parella, grupal i en família. S'anunciaran els guanyadors a posteriori de la cursa via xarxes socials. És un esdeveniment diferent i especial que s'iniciarà a les 6:30 al Passeig Cúllar, la Font de la Caicuta, adreçat a tothom i sense cap mena de dificultat. Les inscripcions poden fer-se al puntet o al Facebook de la Panic Race. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.